Les mesures d'estalvi per sequera aplicades a Barberà del Vallès des del mes de febrer han suposat una disminució del consum d'aigua tant pel que fa al total, on s'inclouen indústries i comerços, com en els consums exclusius de les llars. L'aigua que es gasta en una llar per persona i dia se situa en 102 litres, pràcticament la mateixa que recomana l'OMS, que és de 100 litres. De fet, la despesa a les llars suposa 2/3 del total del consum a Barberà, mentre que l'altre terç correspon a l'aigua que gasten indústries i comerços. Així tot, la suma d'ambdós consums deixa Barberà amb 156 litres per persona i dia, per sota dels 200 que demana la Generalitat en l'actual estat d'emergència per sequera. Aquestes dades es van donar a conèixer en la darrera reunió del Comitè Municipal de Sequera. L'empresa subministradora d'aigua del municipi, Sabemsa, va indicar que gràcies a la resposta positiva de la ciutadania a través de les mesures d'estalvi i també a les darreres pluges, la situació es mantindrà com fins ara, almenys fins l'estiu.